jo recordo quan vaig vindre a l'hospital, no va ser el moment que van obrir, perquè jo vaig treballar a Madrid, que em van donar la plaça allà, i després me'n vaig anar a Girona, perquè quan va morir Franco i van començar en lo de les autonomies, dient que no podríem demanar el trasllat. I llavors jo me'n vaig anar a Girona de manera que pogués en l'autonomia de Catalunya, quan estigués obert l'hospital, vindre aquí. Quan vaig arribar ja estava obert, ja funcionava en diverses plantes i me van posar a una planta que es diu urologia en aquell moment, que després va ser especialitats, una miqueta en otorrino, oftalmologia, hematologia. Especialitats 1, no? És el que ara, que després va ser especialitats 1. Molt bé. I quantes infermeres estàveu? Estaves al turno de matí? No, teníem un torn rodat en aquells moments i érem 9 infermeres. Érem 9 infermeres i teníem 32 malalts. I, hi ha una cosa que primer no es dia tampoc Hospital Verger de la Cinta, es dia residència sanitària. Per això molta gent ve aquí diuen la residència. Després se va canviar, no? I una cosa que jo vull destacar, perquè l'enfermeria s'ha professionalitzat moltíssim, no? Després ho parlarem, però era el tema de que nosaltres treballàvem per tasques i teníem els malalts, no els repartíem per pacients, sinó per tasques. Una feia tots els injectables, que llavors se posaven molts intramusculars, cosa que ara no se posen quasi bé, i una altra feia les cures, una altra passava visita i ens ho distribuïem així. Més avant, va ser un moment ja de canvi, de que vam començar a fer totes les valoracions dels pacients i començar a fer plans de cures. I no sé si tu quan vas arribar i en quin moment ens trobàvem, no? Quan jo feia pràctiques, que em vaig fer a la residència, que a casa meva també hem dit de la residència, doncs sí, tot treballàvem, com me dius, no? En els plans de cures, però en paper, i les gràfiques, les variables les ficàvem a les gràfiques, i això quan vaig fer pràctiques a planta. Després a la UMI teníem una altra manera de registrar, però tot era en paper i boli. I després sí que jo, al cap de molt poquet que havia començat a treballar, sí que ja va vindre el tema informàtic en el Gacela, en el registre infermer del Gacela, que realment a mi me va ajudar i me va fer sentir com que jo era més nova i molts de coneixements infermers sempre necessitava ajuda, no? Però jo també, en la banda informàtica, se me va donar prou bé i me resultava fàcil d'entendre, llavors jo també ajudava a les infermeres més veteranes i va ser com una mica més d'equilibri. Després, a banda, també estava el tema dels tractaments, que a mà me costava bastant entendre la lletra de metge, i el tema del silicon, a mi, allò, va ser deixant el vademecum buscant la medicació, a poder-ho tindre-ho ben escrit, a poder usar l'ordenador per a saber per a què era el medicament, perquè tots, evidentment, quan acabes, tampoc no te'ls coneixes, inclús ara jo a vegades miro, no?, quin fàrmac per a què és. És una cosa que és molt útil tindre un programa així informàtic, i el registre infermer del Gacela va ser un avanç, no? Sí. Ara, jo si ho penso com està ara, va ser un adelanto molt gran per a les infermeres, perquè a part ens ha servit molt després per a fer recerca, però en aquells moments la gent que som més grans ens va costar moltíssim, perquè no sabíem d'informàtica, no sabíem res. Llavors començar a posar els plans de cures, a treballar en el Gacela, costava molt, la gent se posava molt nerviosa. En aquell moment també estava el SAP, que no era lo àgil que és ara, costava moltíssim de trobar les analítiques, les coses que es buscaven, i vam patir una mica, no? Però jo veig ara, si ara no ho tinguéssim, no podríem treballar com estem treballant. Jo me vaig quedar, quan vaig marxar ja a la direcció, en què estaven implantant el projecte Vida. No sé si això vos ha servit molt després. Bueno,
realment, el projecte Vida el que fa és que quan prens les constants al pacient i es volquen al programa informàtic, no? Te surt l'oninotet d'un color determinat, no? Si està verd és que està tot normoconstant, que està tot correcte, i a mesura que va canviant de colors, depèn del color que et trobes, és que el mateix programa ja avisa de dir revalora'l més sovint, revalora'l cada 4 hores, o cada 2, o cada 1, o ràpid avisa al metge. Mos ha servit. A mi, jo ja estava acostumbrada a treballar sense Vida. Jo no necessito, entre cometes, que un programa informàtic me digui quan he d'avisar al metge, perquè no estic davant del programa quan estic mirant les constants, però si tu veus unes constants que no et quadren, evidentment, ja tens la capacitat autònoma, científica, i de dir quan tu has de trucar al metge i has d'avisar. Però no està de més que si el programa, quan passa les constants, o quan estàs firmant les agendes, o quan estàs revisant els plans de cures, veus que hi ha un telèfonet allí, ostres, mira, sí que estava una miqueta més hipertens, vaig a revalorar-lo, a veure si ara, en la pastilleta que li he donat a l'esmorzar, a veure si ara ja el tinc millor, i si no, ho comentaré per a que li ajusten la medicació. Per això sí que m'ha servit. Sí, jo crec que ha sigut una cosa molt bona. Sí. Però pensa que quan jo vaig començar a treballar, em sembla que l'any 83, no teníem intensius. Els pacients, estos crítics, els teníem a les unitats. I bueno, quan jo recordo com a cosa molt bona per a l'hospital, quan se va obrir la unitat de crítics, no? Que podies passar el malalt aquell que estava tan greu allí, no? I després una altra cosa que jo crec que tenim que parlar és que tot just ara farà 40 anys que van obrir l'escola d'infermeria, no? Que aquest any se fa. Jo crec que este punt va ser un punt clau per a les Terres de l'Ebre. Primera perquè va vindre molta gent a formar-se, moltes valencianes i molta gent d'aquí, la gent del territori, les infermeres, pràcticament totes, han passat per allí, fins que vam entrar a la universitat, no? I tot el tema de la universitat, de que ara som un grau en unes competències com qualsevol, vol dir, s'ha passat de com llavors s'estava treballant a una forma de professionalitzar la professió, no? Ara som un grau, tenim unes competències pròpies, que és un conjunt de formació que tenim que tindre, d'habilitats també, però també d'uns valors i d'una ètica professional, no? Que ho porta tot. No sé, tu potser ja vas arribar en aquest moment i suposo que potser no ho vas bé, no te'n vas donar compte, però jo crec que allò va ser un punt d'inflexió per a l'hospital, no? Ens va anar molt bé a les infermeres perquè, a més, ens van motivar a treballar, a ensenyar, quan te preguntaven alguna cosa que no sabies, a formar-te més, saps? És una cosa que crec que va ser molt bona. La formació continuada no la podem deixar mai de banda, Mai. ja que la nostra professió sempre està en contínua evolució. No hi ha any que no t'hagues de formar voluntàriament o involuntàriament per a continuar treballant en treballes, i este fet el que fa és que la infermeria no deixi mai d'evolucionar i que pugui sempre fer-se càrrec de les seues competències, no? Perquè avui dia la infermera assistencial continua sent l'eix de la nostra professió, no? Com ho veiem, però ja tenim un punt de vista de que va més enllà, no? Ja està la recerca, està la infermeria docent, està la gestió, que també forma part, encara que no ens ho sembla, de la cura i de la cura al pacient, perquè formeu equips, gestioneu tasques, recursos, i tot això potser la societat no acaba de veure la importància que la infermera té en tot, en la seguretat i la qualitat assistencial, que gràcies a tot això, ja que som uns professionals prou autònoms i capaços per a cuidar i tenir cura de tot el que envolta a la vida del pacient des de quan naix fins que acaba la seva vida. Perquè som nosaltres, les infermeres,
les que estem les 24 hores al dia al costat del pacient, veient totes les seves necessitats, des de si està més animat o no està més animat i poder comunicar-ho al facultatiu, de si el pacient s'està acabant el menjar més o menys per a poder parlar en una nutricionista, de que si el pacient ja no pot caminar o li costa aixecar-se, per si li pot demanar una interconsulta a rehabilitació i ajudar-lo. Vull dir que som nosaltres, en això em refereixo, que estem les 24 hores del dia al costat d'ell. És que jo crec que l'infermera, a part de que ho coordina tots els recursos, és els recursos, per exemple, de farmàcia, de la cuina, tot passa per l'infermera, no? Llavors, és una professió, jo diria, complexa i en contínua evolució, no? Sempre estem evolucionant i tenim que seguir formant. I després hi ha moments en la professió que han passat, jo recordo, per exemple, quan van començar els pacients amb l'UVIH positiu, que ens ingressaven a les unitats. No sabíem, era un desconeixement que ens feia cosa de que poguéssim contagiar-nos i això t'obliga a tu seguir lluitant i treballant i formant-te, sobretot formant-te i intentar que les coses funcionen bé. Jo m'imagino que tu, el punt per a tu va ser quan va vindre el Covid. Jo ja no treballava, no? Però jo sé que ho heu passat molt malament, no? Quan va vindre el Covid, ens ho vam passar molt malament. Molt malament. Però ara em quedo en lo molt que ens va arribar a enfortir i com ens va unir com a equip, perquè mai ha sigut un equip tan equip com a llavors. Quan tu dius lo de les tasques, nosaltres ja, evidentment que ara ja no ho fem, això, no? D'organitzar, cadascú porta els seus pacients, no ens organitzem per tasques. Això no vol dir que si a una companya se li donen millor les cures i tingui més formació continuada en aquest aspecte, li demanes consell. Això no vol dir que no. Però quan va vindre el Covid vam tindre que reorganitzar-nos. I no ens organitzàvem per tasques ni ens organitzàvem per pacients, sinó que vam unir-nos i totes portàvem a tots els pacients i si quedava una infermera o dos, depèn de les que fóssim i els pacients que tinguéssim, fora al passillo per a que les altres poguessin entrar i sortir i tu els obries les portes per a que no toquessin res, perquè, clar, tenien que anar vestides però no podien contaminar tot l'ambient. Així que les de fora eren les mans i les cames i el cap que les que estaven dins no podien accedir en aquell moment a les coses. Ens portava les coses, apuntava les constants, els dies això, i les que estaven dins feien tota l'atenció al pacient. Així que tots coneixíem i tots portàvem a tots. Va ser un moment difícil, quan algú es complicava va ser... les que estaven fora tenien que córrer molt i ho recordo com en un moment de molta incertesa, que no podies desconnectar, que estaves a casa i preguntaves a la companya com està tal pacient o el que sigui, perquè és que no podies. I d'uns als altres ens ajudaven moltíssim, molt. Si no, no haguéssim pogut tirar cap avant. Perquè era un estrès continu, no només físic, sinó és que tota la situació tan nova i en el risc que suposava per a tu i els teus de casa quan marxaves. Claro. Jo he treballat molts d'anys fent gestió, ja ho saps. I la gestió i lideratge és una de les competències que tenim com a grau d'enfermeres, no? La gestió de tots els recursos, ja pensem de recursos humans, però també de tots els recursos de... Si s'ha de tancar, per exemple, una unitat per a passar l'estiu que no hi ha prou personal o perquè els recursos econòmics són els que són, no són infinits, sinó que tenen uns pressupostos als hospitals i te tens que cenyir allí com a direcció d'enfermeria, no pots passar-te això, no? Però jo crec que el lideratge que porta l'enfermera no és només una direcció d'enfermeria, podria liderar un hospital o podria qualsevol cosa que sigui de salut,
perquè, de fet, és la professional que està sempre, com m'has dit tu molt bé, les 24 hores i ho coneix tot. Coneix tot el que fa falta i no té només una visió, diguéssim, més mèdica, sinó té una visió de tota l'estructura d'un hospital, de tot, no? Vull dir, antes, quan jo vaig començar, no hi havia direcció d'infermeria, hi havia una jefatura. Hi havia una jefatura i hi havia una gestió que era vertical. Hi havia un gerent i un director i la jefatura d'infermeria depenia d'ells. Però ara la direcció d'infermeria és pròpia, estan horitzontals, igual que la direcció mèdica o assistencial. No? Però no tindria per què tampoc ser una direcció que no pugui portar-la una infermera, perquè jo crec que estem molt preparats per a això. Les infermeres, tu saps que a banda del grau, jo crec que som els professionals que sempre s'estan formant, en postgraus tothom ne té, tothom està fent màsters, ara ja hi ha molts de doctorats. Això és molt bo per a fer créixer la professió. No sé, tu això com ho veus? Sí. Avui dia jo crec que les infermeres quan estan ja estudiant i trien esta carrera, este grau universitari, ja és perquè tenen una visió més àmplia de la infermeria, ja només la veuen com a única assistencial, que és el que potser la població no coneix, no? Que la infermeria també abarca la recerca, la gestió, no? I la prevenció, també la prevenció de les malalties, quan posar vacunes, tota la part de la salut pública, també ho lideren moltes infermeres. les especialitats. Les especialitats. El sistema informàtic ha facilitat molt la comunicació entre l'hospital i primària, perquè a l'estar la història compartida, vull dir, pots accedir, pots mirar antecedents, pots mirar com se li realitzava una cura a un pacient, igual com ells, a banda que tu, quan tens un pacient ingressat, pots fer una prealt, que així els arriba directament a la infermera del CAP que porta el pacient, i també pots fer l'informe d'alta d'infermeria, evidentment, i donar-li. Jo trobo que la comunicació en primària en aquest aspecte ha millorat moltíssim. I la telemedicina, això que fan una foto al dermatòleg o a l'especialitat que sigui l'envien, això s'ha adelantat molt. Això s'ha avançat molt. Sí, crec que és una cosa que ha anat bé. Jo crec que tot el sistema informàtic que hi ha ara és una cosa que ha millorat moltíssim la medicina i la comunicació entre els professionals. El que passa és que se té que fer un bon ús. Això. Sí. Jo em quedaria en que els recursos tecnològics i dels informàtics que tenim ara ens ajuden a millorar la seguretat i la qualitat assistencial. Saps? És una de les coses que dius, perquè a vegades, quan tens molta faena i has de registrar coses a l'ordenador, clar, és un punt més de faena afegida, no?, quan no et dona temps. Però jo mateixa em penso, el que estic fent ara és per al pacient. Això farà que la seva qualitat assistencial millore. I tot això, en tots aquests ajuts i aquesta nova innovació tecnològica que tenim, doncs encara farà que millore la qualitat assistencial cap a ell, sense perdre el punt de vista de que la infermera continua sent la persona que més tindrà cura del pacient, no? I que la nostra vocació de servei la tenim igual. Simplement treballem en una base científica més bona per a ells.